Sentir cantar nens i nenes és sentir cantar les veus dels futurs músics. I això no té preu. Veus que estan aprenent que la unió fa la força, que tothom és important pel resultat final i que tots els rols són imprescindibles. Una cançó amb lletra del César López, el qual tenia l'encàrrec de definir què és la música, però sense referir-s'hi en cap moment. Així, les veus dels nens expressen el que pot ser la música amb metàfores, i com t'atrapa, i no la pots deixar. I les segones veus resolen un enigma. Un homenatge a l'assignatura de cant coral i al professorat que l'ha tirat sempre endavant. Oh.
bàsica per poder fer propers a vida de l'alumne. Malgrat que el jazz i la música moderna són la passió del bebè, també li agrada assumir reptes. I fer els primers arranjaments per Big Bang de les músiques del carnaval va ser un d'ells. Música i tradició. Tradició i música. És igual l'ordre. A Sallent van agafades de la mà. I com aquell qui no vol la cosa, l'escola ja fa 40 anys i els que hi treballem ens fem grans amb ella. Aprenem cada dia dels nostres propis alumnes i amb ganes de seguir endavant. Molts anys i moltes coses fetes, molts projectes, molts alumnes que hi han passat, introducció d'instruments nous, ampliació de la plantilla, dos canvis d'edificis, intercanvis, concerts, musicals, cantates, trobades arreu del territori. I seguim endavant. Però de moment ja en van 40 i ho hem de celebrar. Thank you.
Aquest és un tema que en Pepe odia profundament, i segur que algun altre professor també, perquè el fa tothom i es toca a totes les escoles. Perquè sovint és un dels primers temes que s'ensenyen, i per tant la interpretació no és del tot correcta. Consti que el tema és un temazo, composat per un dels grans, Herbie Hancock. Sigui com sigui, ha semblat oportú fer un homenatge a aquest tema, que és un hit de la pedagogia. I la millor manera de fer-ho és donar-li la volta, per veure les coses des del cantó constructiu. I perquè avui sonarà de nassos, però potser una mica diferent. Una curiositat. Està instrumentat per a saxos, perquè als inicis de l'escola, quan es va començar a fer modern, no hi havia ni trompeta ni trombó encara. Thank you.
Thank you.